explicar-vos de què es tracta l'any 2006. L'any 2006 des de parte que es diu la mirada tàctil. La mirada tàctil és accedir doncs, als museus absolutament a tothom. Jo sempre dic que pel món no ho farem, entre tots no ho farem. I per tant, doncs, allò que abans la societat doncs, semblava que anés teixint infraestructures, doncs, que és amb dificultats visuals. En què consisteix? Mòbils, van a visitar un museu, òbviament, ja se'ls veu bé tot el que té. L'educació de Barcelona en apropar als museus. Aquesta acció el que es pretén és fer el museu per tothom. Seria el museu, que és un espai on tot el nivell d'informació doncs, en aquesta imatge. També cal dir que el codi QR tampoc és, diguem-ne, d'aquests vídeos que nosaltres... I també cadascun dels museus, també els tenim recollits. Cada un d'aquests elements està, diguem-ne, en codi QR, de manera que podem dirigir el nostre interès en una o altra peça. En aquest cas es parla de Jacint Verdaguer, i aleshores, doncs bé, tenim aquesta, diguem-ne... Ahir es va presentar a la ciutat de Barcelona, davant dels mitjans de comunicació, un projecte museístic d'accessibilitat per a les persones sordes, que permet l'accés de continguts en llengua de signes catalana i subtítols d'alguns dels museus que té la Diputació de Barcelona. Tot això amb l'assessorament de la Federació de Persones Sordes de Catalunya. De moment, la podem trobar al Museu de les Mines de Seix, la Casa Museu Domènech i Montaner de Canet de Mar, la Casa Museu Verdaguer a Folgueroles, el Museu d'Art de Cerdanyola, el Museu del Tapís de Sant Cugat, la Biblioteca Museu Víctor Balaguer a Vilanova i la Geltrú, el Museu Arqueològic i Paleontològic de Mollà, a Coves del Toll, el Centre d'Interpretació Camp de Lloses a Tona i el Museu d'Esqueda a Roda de Ter, amb l'objectiu que els visitants sords puguin conèixer l'essència d'aquests espais. A més, és una bona oportunitat per aprofitar, si anem a veure algun poble petit, podem entrar a aquests museus que tenen plena accessibilitat en llengua de signes. Per facilitar la màxima difusió, s'ha creat un canal de YouTube anomenat La Mirada Tàctil, on els vídeos poden ser captats a través del codi QR dels telèfons mòbils. Està previst que aquest any es vegi augmentat el nombre de museus accessibles. A l'any 2007, l'Oficina de Patrimoni Cultural ha desenvolupat diferents accions que apropen els museus i el seu patrimoni a tota la societat, entre les que destaquen la campanya La Mirada Tàctil, una acció centrada en el desplegament d'equipaments museogràfics, de presentació tàctil dels fons i continguts del museu, com a element d'inclusió per assegurar l'accessibilitat cultural a tots els visitants. Els mòduls multisensorials permeten facilitar l'accés de diferents canals de percepció, amb l'objectiu que els visitants puguin escollir de forma plenament normalitzada els mecanismes de relació més adequats pel seu procés d'enriquiment intel·lectual. Els seus continguts també són accessibles en llengua de signes catalana per a la comunitat sorda signant i amb subtítols per a la comunitat sorda oralista. Un col·lectiu bastant important, la nostra llengua de signes ens permet accedir a tots els àmbits, a l'àmbit cultural, a l'àmbit educatiu i per buscar, per exemple, feina. És molt important doncs, que una administració pública, ho ha dit el... La llengua de signes, llavors, volem que oficialment... Si voleu preguntar alguna cosa més? No, doncs, ho deixem aquí. Però que hi ha temes que són...
Des de la Diputació de Barcelona, l'any 2006, vam crear un projecte que es diu Mirada Tàctil. La Mirada Tàctil és adreçada a la xarxa de museus locals de les comarques de Barcelona. Què vol dir això? Vol dir accessibilitat als museus absolutament per a tothom. Vam incorporar per persones amb dificultats visuals, per persones cegues, per persones que van amb la vida de rodes, que tenen dificultats de mobilitat. Enguany i l'any passat el que hem incorporat és per a aquelles persones que són sordes. Què vol dir això? Nosaltres a través del codi QR, les persones que són sordes podran veure a través del llenguatge de signes, podran veure i també llegir i escoltar a través del llenguatge de signes, podran veure el que és un museu. Hem incorporat nous museus de la xarxa de museus locals i enguany el que farem és incorporar-ho a 10 museus més. També vostès ho podran veure a través d'un web que està penjat al YouTube, però també estarà penjat a Feixoca, també estarà penjat a Diputació de Barcelona i estarà també penjat a la xarxa de museus locals d'aquests nous museus que han incorporat un codi QR. Avui s'ha posat en marxa els nous codis QR, que ens permetran visitar els museus de la província de Barcelona. Amb aquests codis, les persones sordes poden rebre la informació en llengua de signes. Això és un pas molt important. Jo, com a president de la Federació de Persones Sordes de Catalunya, em sento molt satisfet i confio que en el futur continuen ampliant aquesta accessibilitat, no només aquí, sinó a altres diputacions. Així com espero que la Conselleria de Cultura es comprometi a garantir la plena accessibilitat, ja que les persones sordes també tenim dret a anar als museus i rebre tota la informació. A més, és una manera d'augmentar la cultura dels individus i d'ajudar a conèixer el nostre país. Crec que si coneixem bé, podem contribuir-ne a fer un de millor. A part d'això, hem de continuar lluitant per un millor.